Passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Hi ha hagut un canvi, per tant ara substanciarem el que figurava a l'ordre del dia, punt 5. Proposta de resolució sobre la reconsideració de l'autorització i els ajuts al projecte del Circuit Internacional de Kàrting de Llinars del Vallès. Aquesta és una iniciativa presentada per Grup Parlamentari Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa. Tenen vostès l'ús de la paraula per defensar-la. Gràcies, presidenta. Aquesta és una proposta de resolució que el que busca és donar resposta a la demanda de diversos ajuntaments en l'entorn del càrting, del circuit de càrting que s'està plantejant i també de diferents plataformes. Aquest projecte de circuit es vol situar, com vostès saben, al terme municipal de Llinars del Vallès. Ha estat promogut i gestionat per una empresa, en aquest cas Circuit de Càrting de Catalunya, i ha tingut suports, entre ells el de l'Ajuntament o el Consell Català de l'Esport. La realitat és que és una proposta que s'ha volgut situar en sòl qualificat com a no urbanitzable de caràcter rústic, uns terrenys que estan a més emplaçats en un connector biològic entre el Montseny i les Planes del Vallès, en un límit municipal, entre Llinars, però també Cardedeu i també molt a prop de Sant Antoni de Vilamajor. És una infraestructura que, com vostès saben, ha tingut l'impuls de l'Ajuntament de Llinars, però també és veritat que hi ha hagut oposició, i oposició per part dels ajuntaments de Cardedeu i de Sant Antoni de Vilamajor, i una oposició que s'ha expressat en diferents plens. És una infraestructura que a més ha tingut l'oposició d'una plataforma Stop Karting, una plataforma que aplega a més de 1.600 persones de 3 municipis, 43 entitats adherides. Avui ens acompanyen alguns dels seus membres en aquesta mateixa comissió. I el problema d'aquesta infraestructura no és la infraestructura per si. El nostre grup parlamentari entén que avui pot ser oportú la instal·lació d'un circuit de càrting a Catalunya. El problema que s'ha creat és la seva ubicació, la ubicació escollida, una ubicació totalment inadequada. I explicaré el per què. Avui es proposa que s'instal·li aquest circuit de càrting en un espai que, com els deia, és connector ecològic. I això ha estat recollit pel Pla General d'Urbanisme del propi Ajuntament de Llinars, en un espai de fort interès paisatgístic. I aquí també hem de tenir present les característiques topogràfiques del terreny on es vol ubicar. I en un espai, a més, que pot afectar la vida quotidiana de molts veïns, de Llinars, però també de Cardedeu. D'altra banda, s'ubica en un lloc que pot contribuir precisament a un empitjorament radical de la mobilitat en les ciutats del seu entorn, que se situa al voltant de l'eix de serveis de l'antiga carretera de Girona, que amenaça a aconseguir un continu urbà entre els nuclis de Cardedeu i de Llinars, i a més que va en un sentit contradictori amb el que s'ha plantejat en el Pla Territorial Metropolità de Barcelona de compactació, pel que fa referència a la compactació i la preservació dels espais lliures. La ubicació proposada, a més, com dèiem abans, pot crear un impacte a la mobilitat dels entorns que, com vostès saben, és bastant complicada, tant en les vies 75 com la AP7, que serveixen a més de circuit des de la regió metropolitana com a través de la trama urbana dels nuclis de Llinars i de Cardedeu. Això, a més, se li afegeix el context actual, un context econòmic on, com vostès saben, els programes d'ajust es multipliquen i afecten a l'estat del benestar. Però, en canvi, el finançament d'aquesta proposta suposa un finançament important per part de l'Institut Català de Finances, amb 2 milions d'euros compromesos, amb un préstec a 20 anys, amb 3 anys de carència, i tot i que hi ha una participació dels promotors, el que ens trobem, en definitiva, és que cal una implicació forta, importantíssima, per part de l'administració i per part del govern de la Generalitat per tal de fer viable aquest projecte. Dit d'una altra manera, des del punt de vista ambiental, des de la perspectiva de la mobilitat, des de la perspectiva de la majoria dels ajuntaments i municipis afectats, des de la perspectiva veïnal, la ubicació del càrting a Llinars és més que discutible. I aquí és on va la nostra proposta de resolució, a la qual s'han presentat, com vostès saben, diferents esmenes. Nosaltres, finalment, el que hem d'anunciar és que hem arribat a un acord. En aquest cas, hi ha un acord amb el grup de Convergència i Unió que ens agradaria que la resta de grups s'assumessin. Entre altres coses perquè entenem que avui el que cal és reconsiderar.
reconsiderar l'autorització, així com els ajuts acordats per la construcció d'aquest circuit internacional de cars a Llinars del Vallès. Entenent que pot ser oportú precisament la construcció d'aquest circuit, però no precisament en l'espai on s'ha estat treballant durant tot aquest temps. En segon lloc, que creem consensos, els consensos necessaris amb totes les administracions i entitats interessades o afectades pel projecte per tal de buscar un emplaçament més adequat en el territori català, com estem dient, però entenem que no hem de renunciar precisament a que aquest circuit s'acabi instal·lant a Catalunya. Ara, això sí, amb un espai adequat i no en l'espai que s'està plantejant. I per descomptat, que això comporti la reconsideració del finançament, perquè el que no tindria cap tipus de lògica és que en un context com l'actual, quan ajustos més discutibles, i nosaltres els discutim, s'estan produint, que en canvi sí que hi haguessi diners per a un projecte tan discutit des de la perspectiva ambiental, des de la perspectiva de la mobilitat i també des de la perspectiva del veïnat afectat per aquesta instal·lació. Per tot això esperem que finalment s'aprovi aquesta proposta i entenem que és no només oportuna, sinó que fa és posar sentit comú, sentit ambiental, sentit de la mobilitat en una infraestructura que afecta un territori que la hipotecava radicalment. Res més, presidenta. Moltes gràcies. Senyor diputat proposant, em sembla que només hi ha una esmena presentada. Hi ha una esmena presentada per Convergència i Unió i una... hi ha l'esmena presentada de Convergència i Unió. Unió. Esmenes, Sí, que no me sabeix a mi. No, m'he confós. Extraviat alguna esmena. I en tot cas ja li hem traslladat la transacció Molt bé. a la que hem arribat. Ara